Buscadors, anem per la casa nou. Fixeu-vos, ens trobem a dalt de tot, que estem parlant de la part conscient, la màxima consciència, me'n dono compte, són coses que jo sé, que vull d'una manera clara, que soc conscient d'això, i encara segueixo en la part del tu, té a veure amb els altres, no? Relació amb els altres. Però, bàsicament, està parlant de la casa de la saviesa personal. Diguem que després de passar moltes experiències en la vida, experiències, passar-les, anem destil·lant el que se'n diu la saviesa. El coneixement, que es veu a la casa 3, la carta de la casa 3 que he dit, relació i aprenentatge de coses concretes, el coneixement s'agafa estudiant, llegint, aprenent, que se'n diu, la cosa així. Ara bé, quan aquest coneixement que tens el vas aplicant a la vida diària i te'n dones compte que hi ha fallos i vas corregint-los, arriba un moment en què allò es converteix en saviesa, algo que ja no és estudiat, sinó que és el resultat d'haver après alguna cosa, haver-ho practicat en la teva vida i es converteix en això, en algo propi, saviesa pròpia. Per això aquesta casa parla de la saviesa adquirida, però de la saviesa pròpia, la que un té. No l'ho après en llibres, sinó el que un sap, que ja no sap ni com ho sap, entre cometes, perquè ja s'ha convertit en alguna cosa seu. I també parla dels viatges, o sigui, aquesta carta et pot parlar d'aprenentatges profunds, filosofia, espiritualitat, coses que aprens tu, o també et pot parlar de viatges, perquè, de fet, els viatges, tal com estaven concebuts ja des de sempre, són per aprendre profundament. Quan es va viatjar, pots tenir que viatjar per feina, això ja és una altra cosa, però en principi els viatges decidits per un mateix, que un fa de llarga durada, si les fa bé, lògicament, no com avui dia es fa amb el que en diguem els Borregen Tours, doncs si no un viatge ben fet, aprens, coneixes noves persones, noves cultures, nous paisatges, noves civilitzacions, etc. Et fas més savi, si realment és això. Llavors, et fas més savi, la casa nou és la saviesa. La búsqueda de la saviesa aprenent de manera profunda o bé arrel de viatges o les dues coses. Però recorda, és una carta de casa, no és algo decidit per tu, és algo que et trobes. O sigui que quan surt aquesta carta t'està parlant de que degut a les coses de l'entorn, les persones, les situacions que iràs vivint, o bé viatjaràs o bé aprendràs molt, o bé les dues coses. No perquè tu ho hagis decidit o alguna cosa així, sinó perquè tu ho trobes. Sí que a la llarga tindràs que decidir si ho fas o no, per exemple, però no deixa de ser que estaràs pressionat per l'entorn, no perquè tu ho vulguis o ho busquessis en aquest moment. La casa nou té, per tant, té que veure la carta de la casa nou amb saviesa i possiblement, no sempre és segur, possiblement viatges. Viatges llargs. Si tens dubtes, en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo.